Fi d'un cicle. Morella tanca el 55 sexenni amb la rogativa cap a Vallivana. Centenars de persones van acompanyar la Verge. Un dels moments més emotius es vivia al portal de Sant Mateu, on el jove morellà Manuel D'Antonio Arribas li dedicava uns versos d'acomiadament a la patrona. Després deixaven enrere les muralles per emprendre el camí fins al santuari, on romandrà els pròxims 6 anys. Concert d'acomiadament. Amb la Xiprestal de Morella plena de gom a gom, divendres a la nit, a poques hores de tancar el 55 sexenni, la soprano Mari Pau Medina, acompanyada de l'oboe Miquel Medina i Toni Ortí a l'orgue, oferien un especial concert que servia per a dir adeu a la Verge abans de deixar la ciutat. Futbol regional. I en esport repassem com els ha anat als equips comarcals. La darrera jornada de Lliga destaca la victòria del Vilafranca per 3-1 en el derbi contra el Benassal. Bons resultats també per al Morella, que s'imposava per 2-0 contra el Peñíscola. En canvi, el Cintorrà no va tindre tanta sort i finalment perdia a casa 0-2 contra l'Eturebe. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dilluns 21 d'octubre. Comencem. La rogativa de baixada de la Verge de Vallivana tanca un nou cicle. Els morellans fidels a la patrona han complit amb la tradició acompanyant-la fins al seu santuari, on romandrà durant els pròxims 6 anys. Abans, però, de deixar la localitat, Manuel D'Antonio Arribas recitava uns versos d'acomiadament per a la Verge al portal de Sant Mateu. A les 8 del matí, els sons de les dolçaines i tabals tornaven a sonar a rogativa. Ells eren els encarregats d'anunciar que havia arribat el dia fent sonar la seva música pels carrers de Morella fins a l'església arxipestral. Allí mateix, a la basílica, se seguia la darrera missa del 55è sexenni. Finalitzada la litúrgia, la imatge de la Mare de Déu es posava dintre de la nova urna de metacrilat per a ser transportada fins al seu santuari. Fora, al placet de l'església, eren molts els que esperaven amb els seus bastons a lleixos sombreros rogativeros. Dia de retrobament i també d'emocions, i que cadascuna de les persones presents vivia d'una manera diferent. Jo crec que de la rogativa, el més especial per mi és el dia que entra la Mare de Déu, avui, i el dia del Rosari. Per mi és les tres. Lo de més és molt bonic, lo de les danses, tot, però... Per mi, els dies més importants són aquests tres dies. Les emocions sempre són fortes perquè sempre algun familiar teu ha sigut molt forofó de la rogativa i ha anat moltes vegades i poquet a poquet se van perdent i entonces sempre penses en ells i la emoció és bastant forta. És que hem aguantat un sexenni més, són 6 anys més de vida, de gent que ve nova, i gent que la perds. Entonces els sentiments són molt, molt emotius i és un moment igual quan arriba com quan se'n va. Són uns sentiments molt, molt forts que no pots explicar tampoc el que hi ha. Quan puja ja és l'emoció més gran perquè puja a Morella i ara també pues, un poc emoció o més bé sentiment de que torni cap a Vallivana, però és el que hi ha que fer perquè així ho marca la tradició. Se sent pues, moltes emocions i és que no se pot expressar. El que és d'ací és molt bonic, és de les coses més boniques. Avui, doncs això, estàs en tu mateixa i en d'ací 6 anys que puguem tornar. No tots els que es van reunir al placet de l'església farien el recorregut complet, però tots volien estar presents d'alguna manera per a acomiadar a la seva patrona. Per als més joves, aquesta era la seva primera rogativa. I per als més majors, encara que aquesta no fos la primera, asseguraven que sempre es viu d'una manera especial. Primer, perquè eres xiqueta, és tot nou, és tot novetat, vas deprenent coses, te se va quedant algunes coses a la memòria, nosaltres les perds, i després perquè es comença ja pues, el que és la vida d'adult.
i cada un és el que deia antes, uns perden, els altres te canvia la vida perquè vegen nova, i tot és un cúmul d'emocions i de sentiments que se contraposen uns en els altres. Però per sort, l'he fet a molts anys, ara fa molts anys que no la feia, però les vaig fer molts anys, vaig estar 8 anys a l'Ajuntament de Consell, vaig anar tots els anys, i ara fa uns anys que no anava, m'he tornat a animar, al pujar no vaig poder anar perquè tenia amb meus pares i això no podia anar, i ara que va faltar ell, doncs hem pogut tornar a baixar, i bueno, sí, és molta experiència en rogatives. Jo crec que moltes, no sé dir les quantes, però per mi la rogativa és, bueno, lo más, sempre a peu. I el camí de la rogativa se té que fer o resant o simplement tu solo pensant en el que més te diu el dia. De rogatives una setantena, almenys, i entre sexenis i rogatives, molts. Baixarem en ma mare, que té 83 anys, fins al portal, i després, si podem baixar, baixarem fins a l'Hostal Nou, com a molt. Més ja no arribarem a fer. Sempre la feia sencera de baixar i pujar. Ara, aquest any, me pareix que ja, dut de la edat i tot, ara de ser sols la baixa. La pujar la deixarem. Va ser al portal de Sant Mateu on les emocions van tornar a brollar. Els que es quedaven al poble la volien tenir prop abans que emprenguera camí. Alguns hagueren volut caminar al seu costat, però l'edat, el cansament o la malaltia els ho van impedir. Manuel D'Antonio Arribas va ser l'encarregat de pronunciar les paraules de comiat a la Mare de Déu de Vallivana abans de sortir de les muralles. Adeu, mare, ja te'n vas a Vallivana. 2 mesos ens has acompanyat i has plenat cada casa, cada racó del poble, amb cants, alegria i nostàlgia. Ara emprenem la rogativa, així comencem la tornada. Tots voldrien acompanyar-te de retorn cap a ta casa, però els que no podran anar, en nosaltres posaran tota pregària, caminant pels camins que gravats tenen a la memòria. Mare, has trobat les portes obertes i les claus al pany de casa, perquè totes les cases són teues, les cases i la nostra ànima. Has trobat el poble adornat i en cada paper arrissat, en cada treball, en cada esforç, una cançó d'alabança, un record als avantpassats i un motiu per l'esperança. Així és el nostre llegat, que pedra a pedra, flor a flor, va recorrent la nostra història. Història d'agraïment, de súpliques i de lloança. Mare, no te demanem glòries ni banalitats, demanem salut, pau i aigua. Mireu estos camps tan secs, mireu també la nostra ànima. Mare, no demanem per demanar, demanem allò que al món li falta, que és tendresa i compassió, bondat, quietud i calma. Són súpliques dels teus fills, que també saben plorar al costat d'una família plena de dol perquè has ofert una desgràcia. Vull acabar, mare, mirant-te als ulls, mirant-te a la cara, perquè t'hem tingut com amiga i morellana. I des d'ací del portal, ja camí de Vallivana, vull que criem tots ben fort en la meva veu que ara és la vostra. Visca la Mare Déu de Vallivana! Visca! Visca Morella! Visca! Després, la comitiva emprendria el seu camí fins a l'Hostal Nou. Allí estava ja preparada la capella per a guardar la Verge mentre els romers feien la primera parada per esmorzar. Al final el temps va aguantar i tot i que a primeres hores del matí van caure algunes gotetes, no va ploure més. No va fer fred ni tampoc calor i això va fer que a muntó més gent de la que s'esperava s'animara per acompanyar la Verge fins al seu santuari, a Vallivana. El temps va acompanyar durant tota la baixada, no va ploure i tampoc va fer fred o calor. Un dels motius pels quals centenars de persones van decidir acompanyar la Verge en el seu camí cap a Vallivana. Ja a la vesprada els romers anaven acudint a Vallivana. Allí eren molts els que no havien pogut fer el recorregut sencer, però no s'havien volgut perdre la seva arribada i allí estaven esperant. Passades les 7:30 de la vesprada, per fi arribava la Mare de Déu i tota la comitiva. Al santuari no cabien tots. Els bancs s'anaven omplint i els romers començaven a omplir també els laterals de l'ermita. La salve de Vallivana començava a sonar i a poc tots els assistents anaven passant per l'altar per adorar-la. Que ha participat molta gent,
estem molt contents perquè ens ha paregut que sí que ha participat molta gent i pensem que un dels motius també és això, que el temps ha acompanyat molt. Este matí ha començat plovent una miqueta tan a penes, sí que teníem ja preparat una funda per a la urna per si n'hi havia que tapar-la i això, però ha sigut tan poquet que no ha sigut necessari. Esta urna nova de metacrilat, també, pues, encara que plogui un poquet, tampoc li passa res i no ha sigut necessari. I després tot el dia ha fet un temps molt bo, la veritat, per a caminar. I així a Vallivana hi havia moltíssima gent, a banda de la que ha baixat en la rogativa, molta gent esperant, i sí que pensem que ha sigut un èxit de participació, aquesta rogativa. Acabem el 55 sexeni, després d'unes setmanes, la veritat que molt intenses, no? I òbviament a l'agost és quan hi ha una activitat per a tot el poble i per a tots els visitants molt intens, però ara continuem en els sentiments a flor de pell. Avui una rogativa de molts de sentiments, també com la de l'agost, de pensar en persones que fa 6 anys acompanyaven a cada un i ara no estan, i bé, i sobretot això, de sentiments, d'emocions, de passar bones estones en amics i en companys, i jo crec que se trata d'això, i penso que ha sigut un bon 55 sexeni, on hem pogut disfrutar tots al màxim, i bé, i espero ara que fins de 6 anys ja ens anem preparant, perquè en tan sols 5 anys, no, ja ens toca l'anunci. Tot i que en la rogativa de baixada no sol haver-hi tanta gent com a l'agost, la participació va ser màxima, en part pel temps que va acompanyar durant les dues jornades. Només així de l'església estava plovent una miqueta, però i a més anàvem cantant Aigua de Celis, no? Perquè encara ens fa molta falta l'aigua, després ens ha respetat, la veritat que ha fet un temps magnífic, el camí, a pesar de les últimes pluges que han hagut, la veritat que continua estant molt bé, esperem que aguante també per al maig, i jo crec que s'ha caminat d'una forma esplèndida. Hem arribat així de nit, que inclús també ho ha fet més bonico, no? El poder arribar en les atxes enceses així de nit al santuari, i crec que ha sigut una molt bona rogativa. La participació ha sigut enorme. Avui, des de així de Morella, després de la poesia al portal de Sant Mateu, hi ha hagut moltíssima gent. Durant tot el recorregut hi ha hagut molta gent, així al santuari. Hem vist també tota l'estona que ha estat la gent adorant a la Mare Déu de Vallivana. Per tant, moltíssima participació, i jo crec que tot el món disfrutant i contents de poder fer esta rogativa i a deixar a la Mare Déu de Vallivana així al santuari fins a l'any 2030. Un dia molt especial per a tots els morellans i morellanes, també per a l'administradora de Vallivana, Lara Buch, que per primera vegada ho vivia d'una manera diferent i única. Ha sigut tot molt emotiu, molt especial, viure des de dins, veus de prop a la gent, com viu les seues emocions en la Mare Déu de Vallivana. I pues això, són coses que t'arriben molt més perquè veus més de prop, sobretot a la gent com ho sent i com ho viu. Tant que s'acaba el 55 sexeni, però bueno, el cicle torna a començar i a partir de demà comença un nou cicle sexenal. Així que bueno, una mica de pena per haver acabat aquest 55 sexeni, que ha sigut tan especial, però això, el cicle continua i per avant. Des de l'administració han fet tot el possible perquè tot isquera bé, i també per a millorar alguns detalls. Enguany, com a novetat, s'ha incorporat el passaport. Això ha començat esta rogativa d'octubre, és un passaport de cicle sexenal de totes les rogatives, que ne són 7 al cicle, perquè l'any de sexeni n'hi ha 2. Comença este octubre de 2024 i anirà fins a la d'agost de 2030. Aleshores, cada rogativa se tindrà un segell en un disseny diferent, diguem, i els aleig ens encarregarem de ficar el segell a tota aquella gent que ho sol·licite. Se posarà per la nit del dissabte en arribar a Vallivana, se posarà també al matí següent del diumenge i se posarà també a la torreta, a la pujada i això, perquè pues, facilitar que la gent que habitualment participa en la rogativa, encara que no puguem fer la pujada i la baixada sencera, que tinguin ocasió també de tindre el seu segell, i això ens servirà per establir l'ordre per a la rogativa de pujada de l'agost del 2030. I pensem que això és una manera de que la gent que habitualment participa en la rogativa que tingui ocasió de viure-la de més prop al següent sexeni. Ens pareix una cosa que pot funcionar. Ho provarem este sexeni. Un cicle sexenal sencer ho provarem, i si ens agrada el resultat, pues, ho continuarem, i si no, pues, ja ho veurem.
S'havia acabat el camí, però l'endemà començaria l'altre, el de tornada a Morella, el que reprèn un nou compte de 6 anys que ens portarà a celebrar les festes del 56è sexenni. Fins d'ací 6 anys, la Verge de Vallivana no tornarà a Morella. És per això que abans de marxar de l'església, on ha estat durant 9 setmanes, el dia d'abans oferia un concert de comiat amb cants dedicats a la Verge a càrrec de l'organista, una soprano i un oboe. Amb l'arxipestral Basílica de Morella pleneta de gom a gom, divendres a la nit, a poquetes hores de tancar el 55 sexenni, la soprano Maripau Medina, Miquel Medina a l'oboe i Toni Ortí a l'orgue ens van oferir un concert íntegrament de peces marianes. Són innumerables les composicions a què autors d'abans i d'ara li han dedicat a la Verge. Els intèrprets morellans van fer una selecció que s'adaptara a l'orgue històric, a l'oboe i a la veu de la soprano Maripau Medina. Un concert que va entusiasmar al públic, que cada peça sentia l'explicació de l'autor i de l'època de la composició explicada per la mateixa cantant. Amb la Mare de Déu de Vallivana presidint des de la taula d'adoració aquest darrer esdeveniment d'este sexenni, el concert volia agrair i acomiadar la imatge que l'endemà tornaria al seu santuari després de 9 setmanes que, com cada 6 anys, ha estat entre les muralles sent obsequiada per aquestes festes extraordinàries que ja fa 330 anys que li dediquen. El públic va gaudir de valent d'aquest homenatge cantat a la Verge, que entre altres peces ens va oferir una composició d'un conegut de Morella i bon amic de l'associació musical Mestre Candel, Enzo Gieco. Així es completava un programa especial que els morellans van començar a preparar ja fa quasi un any. Un programa que s'ha desplegat des del 17 d'agost amb l'entrada de la Mare de Déu de Vallivana pel portal dels estudis, acompanyada per centenars de romers, i els 9 dies de festa organitzats després per cadascun dels grups que conformen tot el poble. L'Ajuntament i el clero, la gent gran, els llauradors i ramaders, els morellans que viuen en altres indrets, el gremi de professions, indústria i transport, el de comerç i turisme, el d'arts i oficis, els joves. Els carrers s'han mudat amb treballs de paper, les danses han tornat a ballar als retaules, el compromís s'ha complit i la promesa s'ha renovat. Ara caldrà esperar fins a 2030 per a continuar sumant generacions al vot de tot un poble. Minuts ara per l'esport. A la segona Federació Futbol Comunitat Valenciana, el Morella s'imposava per 2-0 davant el Peñíscola. Victòria important també per al Vilafranca en el derbi contra el Benassal per 3-1. En canvi, els cinturrans no van tindre tanta sort i van perdre per 0-2 contra el Turebe. El nostre company Víctor Tena ens amplia tots els detalls. Hola, Víctor. Hola, bon dia. Entrem en el temps de l'esport per repassar el cap de setmana futbolístic. Vam tindre la victòria del Morella 2-0 contra el Peñíscola. A la segona Federació Futbol Comunitat Valenciana, a la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, el Vilafranca s'imposava 3-1 al Benassal. En el derbi entre estos dos conjunts,
en esta categoría y el Sintorra, en el su millor partit de la Lliga, perdia 0-2 a casa contra el Eture B. Morella 2, Peñíscola 0. El Morella aconseguia una important victòria a la Fàbrica de Giner contra el Peñíscola, que el situa a la quarta posició de la segona Federació Futbol Comunitat Valenciana amb 11 punts. Un partit prou espès el que es va viure a la Fàbrica de Giner i que fins al tram final de l'encontre no van passar moltes coses. Tant és així que morellans i peñíscolans van comptar amb molt poques ocasions de gol per a marcar. Una vesprada amb gran ambient futbolístic, però amb un partit tancat, trabat i de comptades ocasions de gol que va acabar bé per al Morella. Al minut 83, el davanter portellà Carlos Chillida avançava al Morella amb l'1-0 que provocava el deliri dels aficionats a la Fàbrica de Giner. El 2-0 definitiu, poc després del minut 90, va ser obra d'Andreu Ortí. A la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, Sintorra 0, Eture B 2. Derrota injusta la que patia el Sintorra a casa en el millor partit de la temporada fins ara. El Eture B al minut 2 de partit aprofitava una errada del Sintorra que amb un autogol posava el 0-1 al marcador. El Sintorra no es va vindre avall amb aquest gol i dominaria per complet la primera part del partit, creant gran quantitat d'ocasions clares per a marcar. Fins a 6 o 7 bones oportunitats que no van poder ser aprofitades per un Sintorra negat cara a porta. A la segona part, l'Eture B al minut 52 i en un dubtós penal va marcar el 0-2 i el joc continuaria amb la mateixa dinàmica del primer període. Un Sintorra dominador i sense encert a porta que va collar un gran partit però que continua sense puntuar, tancant la classificació de la Lliga a la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana. I com comentàvem, Vilafranca i Benassal s'enfrontaven al Cerrito el dissabte de vesprada. El Vilafranca va guanyar 3-1 al Benassal. Anem a conèixer més detalls d'aquest partit jugat a la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana. El derbi entre el Club de Futbol Vilafranca i la Unió Deportiva Benassal al Camp del Cerrito disputat dissabte per la vesprada es va saldar amb victòria vilafranquina per 3-1. Un partit molt disputat entre el Vilafranca, primer classificat en la Lliga de la Tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, i el Benassal, que acudia a la cita en tercera posició a només un punt dels vilafranquins. Després d'uns compassos de tanteig en els primers 10 minuts de joc, el Vilafranca inaugurava el marcador al minut 11 per mediació d'Enric Montfort en l'eixida d'un córner. Amb aquest resultat s'arribaria al descans després d'una primera part amb poques ocasions de gol i els dos conjunts amb molt ben plantats al terreny de joc. Al descans, el Benassal va fer dos canvis que li van donar un gran resultat, ja que els visitants dominarien el tram inicial del segon acte i crearien molt de perill a la porteria del Vilafranca. Quan més patien els locals, va vindre el 2-0 marcat per Adrià Gil al minut 59, que li va donar un clar avantatge a l'equip vilafranquí. El 3-0 seria obra d'Enric Beltrán, que culminava amb un potent xut per l'escaire des de la dreta a una jugada iniciada per l'altra part de l'atac vilafranquí. El Benassal va lluitar fins al final i al minut 84 el seu davanter Jonut Badea marcava el 3-1, que seria definitiu. Aquest resultat significa la primera derrota del Benassal a la Lliga. L'equip, dirigit per Ximo Montero, perdria el Cerrito en un partit molt disputat. Jo crec que avui no hem estat com els altres partits, no hem arribat a les segones jugades, no hem estat lo intensos i lo concentrats que teníem que estar, i el primer gol al final ha sigut així, un fallo de concentració, que sabíem que ens podíem fer aquesta jugada i no hem sabut defensar-la bé. I a partir d'ahir ja ens hem ficat nerviosos, hem arribat tard a totes les jugades, i la segona part sí que hem sabut reaccionar en els canvis, també hem millor posicionats al camp, però han vingut dos jugadors aïllats que ens han pogut marcar i ja en el resultat molt en contra no hem sabut remuntar i se'ns ha fet costar amunt. Quan més problemes estava tenint el Club de Futbol Vilafranca pel domini del Benassal, va arribar el 2-0 marcat per Adrià Gil, que va donar un important avantatge als locals en el marcador. La veritat és que ha sigut una opció així un poc rara, que no hem sabut defensar-la bé, no hem sabut treure el valor i estar més contundents, però són coses del futbol i intentarem millorar perquè a partir d'ara no ens ocorrisquen aquestes coses. Segons comentava l'entrenador del Benassal, la Lliga en esta tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana està molt oberta aquesta temporada i poden ja haver molts equips en la lluita per les dues primeres posicions. Hi ha 5-6 equipos que estem ahí en molts punts i després hi ha equipos com el Xer, per exemple, que és molt fort encara que no ha començat molt bé, el Salsadia també. Jo crec que enguany és una tercera regional molt més competitiva que l'any passat.
Toni Mallén, entrenador del Vilafranca, es va mostrar molt satisfet per la victòria aconseguida per el seu equip i que és la cinquena consecutiva amb la que els vilafranquins continuen com a primers classificats a la Lliga. Era un partit molt complicat contra un rival que va estar arriba en la categoria i el qual pues, crec que l'hem treballat bastant bé. El Vilafranca portava 4 partits consecutius sense encaixar cap gol i en aquest encontre contra el Benassal va estar a punt d'aconseguir-ho també. Si bé Jonut va marcar el gol visitant ja en el 3-0 el marcador a falta de 5 minuts per al final. Venimos trabajando muy bien el tema defensivo este año, estamos trabajando ese tema bastante sólidos y como bien has dicho, el gol viene precedido de una jugada ensayada que ha salido y... sobretot la primera part, els dos equips bastant ben posicionats i entonces era molt difícil tenir ocasions. L'entrenador del Vilafranca valorava la victòria molt treballada per el seu equip davant d'un Benassal que arribava invicte al Cerrito i que es va mostrar com un conjunt molt sòlid. Al final el partit estava sent bastant disputat, sin moltes ocasions de gol. Y sí que es verdad que en el momento que hemos marcado el 2-0, el Benassal estaba realizando un muy buen juego en ese momento y ha sido clave. O sea, el 2-0 nos ha dado alas, el equipo se ha vuelto a sentar y muy contentos. Después de la disputa de la jornada 6 de la Liga, el Vilafranca es primer clasificat amb 15 punts. El Rosell també compta amb 15 punts a la segona posició i el Vilanova és tercer amb 14. El Benassal ara és 6è a la classificació amb 11 punts. Pel que fa a la previsió del temps, dilluns d'estabilitat predominant pel sol a l'espera de canvis i l'arribada de pluges a partir de demà. A la tarda tindrem núvols i clars amb temperatures d'entorn als 17 graus. Ampliem tot en l'espai del temps. Nosaltres ho deixem així per avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Si volen seguir pendents del que és notícia, poden fer-ho a través del Sport Radio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Dilluns assolellat en general a la nostra comarca amb presència d'algun que altre núvol i temperatures sense canvis destacats. Vents fluixos o moderats de xaloc. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha enregistrat a Vilafranca amb 6,9 graus. La màxima es marcava a Sorita amb 23,8. Per dimarts s'espera un dia núvol i amb possibilitat de precipitacions, especialment per la vesprada. Temperatures en descens, tant en mínimes com en màximes, i vents fluixos o moderats de component nord. Dimecres s'espera també un dia de pluja, amb mínimes que poden pujar un poc i màximes en descens. Vents de xaloc fluixos.